Ens en anem, o sigui, comptem 40 cantants, més 10 músics, més el director, més 26 actors, més els tècnics, ens en anem pràcticament a 100 persones. Els pastorets van a menjar-se els torrons el dia 6 de gener i el dia 9 començaven a assajar la setmana següent. Després de Reis vam fer una assemblea amb el cor, vam dir que ja tiràvem endavant i llavors ja vam començar tots els assajos amb el cor. Perfecte, sí, molt bé, gràcies. Tenim dues trompetes, el fiscorn, que seria el que s'apropa més a la cobla. Després tenim 4 violins, tenim el contrabaix, que és una altra vegada amb la cobla, i flauta i clarinet, que això no hi és a la cobla. Està instrumentat una mica mixta entre el que seria una orquestra i el que seria una cobla. Ens ha omplert de joia perquè pràcticament és un complet. Si quedaran 20 cadires o 30 serà per casualitat. Vull dir, emplenar el dalt i el baix del Mundial és impressionant. Encara no podran estrenar. Diu que està basada en els evangelis apòcrifs i, per tant, falsos. Ah, que la guai que sí! Llamamos al señor Macaboso para comunicarles que por orden del gobernador de Gerona, don Luis Mazo Rendón, esta obra queda prohibida. Fins quan ha de durar la ingratitud de mon cos? Ànima mia, en què penses? Temps és que despertis ja del forest i pesat son en què fins ara la culpa t'ha tingut sense amor. Si tu sabies el que per tu ha de passar, amargament ploraries, i amb gran dolor i pesar, com jo faig, lamentaries. Contínuament sento el crit terrible de Judes! Judes, traïdor! Tu vengueres a ton mestre per el meu interès! I ara, la terra no veurà 100.000 vegades sepultat el teu cos! Ai, remordiment terrible que ocupes món interior! Per què no m'avisares antes de tan desgraciada mort? Judes serà la víctima. L'hora abraçada a la creu, i Jesús li dona a Joan com a fill seu. Li donen per beure una esponja xopa de vinagre. Hi ha el penediment del lladre bo, el jugar-se la seva túnica als daus i al final la mort de Jesús. Pax vobis, la pau us dono i sigui amb tots vosaltres.